Barcelona treballa, somia, plora i reposa arran de mar. De la seva antigor en són testimoni aquests vestigis romans. Aquestes mostres de l'art romànic i de l'esplendorós gòtic. També hi abunda l'art barroc i el modernisme arquitectònic. Barcelona és bressol de genials artistes i de tradicions ancestrals i curioses. Barcelona, compendi de la bellesa, arxiu de la cortesia, ciutat laboriosa, dinàmica, generosa, viva i prometedora. L'any 1964, a Barcelona, la Guàrdia Urbana, els porrers de l'Ajuntament i tots aquells qui pinten alguna cosa identifiquen en el senyor Porcioles la màxima autoritat municipal. El capità general és un militar discret. La Diputació la presideix el marquès de Castellflorite i el governador civil supleix la seva poca simpatia amb la delicada bellesa de la seva muller. Però qui realment remena les cireres és la senyora Marta de Moragas, que fa i desfà la petita història d'aquesta ciutat, de la qual n'és cronista oficial en Joaquim Maria de Nadal. La part vella de Barcelona, cosida de carrerons estrets i tortuosos, ens deixa descobrir la labor tranquil·la i silenciosa dels seus artesans. I l'ambient rialler i atrafegat dels seus mercats. La quietud serena de la plaça Reial. S'omple de brogit amb la presència dels filatèlics i amb el bullici d'aquest empori del jazz, on els glifardeus brinquen i dansen esbojarradament. Ben a prop, la Rambla de les Flors, dels ocells i de canaletes. L'Escola Massana, centre on s'eduquen i es formen els futurs artistes i artesans de tot Catalunya. I al costat de la sorprenent plaça del Pedró comença aquest barri xino, actualment tan poc misteriós. Aquí s'hi venen a mitigar els grans neguits eròtics i a consolar la tristesa dels estómacs econòmicament dèbils. En els carrers sòrdids de la perdició i l'erotisme baratet, les dones no són estudioses, però fan la carrera amb afició. Dones empitrarades, dones desdentegades, dones enfarinades, dones esqueixades i dones atrotinades. Pels camps alicis del barri xino s'hi passegen nois de pinta dubtosa. A la pintoresca bodega bohèmia, les copletistes jovenetes canten el que bonament poden. I exhibeixen les carns tendres i tentadores.
el gran Gilbert interpreta una de les seves inimitables paròdies. I després, enlairant la cama esprimatxada i blanquinosa, imita la Mistinguet amb un panatxo de plomes al clatell. Una nena recent sortida de l'acadèmia i a punt de fer l'entrada als Hogares Mundet. Per aquests indrets s'hi han vist tota hora tipus pintorescos. Els intel·lectuals de via estreta. Els guàrdia urbans xamosos i eficients. Els fondistes polifacètics, trempats i exuberants. Les vetustes i estrofolàries coristes del Liceu. El típic home dels coloms. El conegut fotògraf de la placeta de Santa Caterina. I els dibuixants que, com en Castanys, han copsat tan bé el nostre tarannà. Als barris luxosos hi viu la gent encopetada, distingida i esnob, i els seus habitants practiquen l'hípica. Les senyores se senten protectores dels animals caríssims. I alguns marits, una mica boires, protegeixen aquestes papallones, també caríssimes, que voleien per certes zones privilegiades de la ciutat. El jovent de casa bona, per allò de tenir una carrera, estudia dret. En l'alta burgesia catalana cal remarcar la distinció d'en Felip Bertran i Güell. La bonomia del Mateu dels Ferros, el paladar refinat del banquer Jover, el caràcter obert d'en Pepe Valls i Taverner i la presència encantadora de les dames de la High Life barcelonina. Però, pocs quilòmetres més enllà, hi regna la commovedora misèria del Somorrostro, de Cantunis i d'altres barriades. Aquí no hi ha hípica, ni dàlmates, ni burgesia. Sols hi predomina la barraca i el casinyot, l'infant nu i malnodrit, la brutícia i l'abandó. El restaurant sòrdid i ardós. Freqüentat per una clientela de butxaca esquifida i amb uns menús encara més esquifits. I la cafeteria improvisada i barateta. Els populars encants són com una espècie de marché aux puces per als palacanyes. I s'hi troben renars, guineus i tota classe de pallaringues. Banyeres per embrutar-se. Bombetes per estar-se a les fosques. Desperdicis de pasta dentífrica a preus de saldo, plaques i fonògrafos dels últims models. Cotxes de lloguer sense xòfer ni motor. Recanvis pels Maserati. I salvavides que si te'ls poses cap al fons. Per aquests indrets de cultura poqueta. Deixant les rampoines, entrem en el cenacle del Premi Nadal, on hi fan cap els homes de lletres, com Díaz Plaja, Tomàs Salvador, Lluís Romero, Josep Maria Espinàs,
Camilo José Cela, Néstor Luján, Sempronio. L'escultura és pròdiga en l'àmbit de la ciutat i d'entre els seus creadors s'hi destaquen en Marès, el classicista, en Monjo, autor de caire acadèmic, l'Eudald Serra, artífex d'un monument al treball, i el gran innovador en aquest art monumental, el genial Subirachs. Però l'autèntica escultura barcelonina no és estàtica, és bellugadissa, feta de noies que munten a cavall, que es dediquen a l'ensenyança, que són addictes al moviment. D'altres són rabassudes. N'hi ha de tocadores. I moltes de ben tocades. Algunes pidolen. Moltíssimes fan la carrera. Hi ha qui porta el pendó. I n'hi ha que pendonegen pel seguit. També algunes pinten. Però quan es casen ja no pinten res. Parlant de pintura, Barcelona, en els seus vessants clàssics i moderns, és representada per artistes de la talla d'un Grau Sala, de pinzellada jove i optimista. D'un Pere Pruna, amb influències postimpressionistes. D'un Mallol Suazo, de traç vigorós, si bé no exempt de delicadesa. D'un Joan Serra, amb escomesa i força impulsiva. D'un Mestre Cabanes, hereu de la més prestigiosa escola d'escenografia catalana. D'un polifacètic i arrauxat Vilacases. D'un contemporanista, Ràfols Casamada. D'un Terrats, expressiu i valent. I d'un Tàpies, de fama universal. Barcelona s'engalana amb les seves festes tradicionals, com la de la Mercè, patrona de la ciutat, amb els gegants passejant pels carrers. Els alegres acords de les bandes ofeguen gratament els sorolls antipàtics dels dies normals. A la plaça de Sant Jaume hi brota una escultura viva i conceptual. Per Nadal, l'arbre ufanós anuncia les festes i els pollastres s'ofereixen dòcilment al sacrifici màxim. Quan l'any s'acaba, el poble sembla talment que perdi la xaveta. Al círcul del Liceu, els distingits també es desmaneguen, però ho dissimulen. Exceptuant aquest bon senyor que ha trobat qui li fa perdre l'oremus. Per Sant Jordi, patró de Catalunya, és tradicional l'ofrena de les roses. I l'adquisició de llibres en les populars fires d'aquest dia. Quan arriba a Sant Ponç, una processó sense gegants recorre joiosament un clàssic itinerari. Després, al carrer de l'Hospital,
Els paladars es delecten amb la dolçor llafiscosa i laxant de les fruites confitades. Per Corpus, a la catedral, l'ou com balla. I la vermellor dels clavells en renyida competència amb el groc viu de la típica ginesta. La processó, que obre el mestre de cerimònies, lluint un perrucot empolvat. Prossegueix amb els escolanets tímids i devots, amb les mans com demanant perdó de no sé què. I el tàlam, portat pels més humils de la ciutat. Avança envoltat pels macers de l'Ajuntament. I així, la interminable curva d'exhibicionistes, de capellans dòcils i amics dels que manen. De la processó anem al teatre, on hi tenen la mà trencada, actors com en Capri. Com l'arxidramàtic Ulloa, com l'Adolf Marsillac, inquiet i renovador. Barcelona la Nuit ens brinda personatges polifacètics, com el simpàtic Màrius Cabré, el trempadíssim Aladi, la xamosa Mari Sampere, la vella Dorita, que ara ja és vella de veritat. I l'Alícia Tomàs, excitant com el pebre. Quan hi ha gana, la gent va de pressa. I l'expressiva propaganda de la gastronomia ens fa maleir els pollastres de granja. I ens encamina a autèntics temples del menjar, com el de Can Culleretes, reputat per les seves carns. Els de la Barceloneta, amb peix i marisc de la costa. Els restaurants de luxe, per als gourmets més exigents i refinats. On es poden assaborir plats delicadíssims i caríssims. I el Tinell, especialitzat en cuina catalana clàssica. De l'alta gastronomia passem ara a l'alta costura. Una virtut de les models és que no són mai cap model de virtut. Ja s'inicia el destapament de les vergonyes i de les carns agressives. La model de Can Bastida va d'allò que se'n diu molt ben vestida. Els abrics de pells, a preus mòdics i assequibles, cobreixen els cossos de les dames modestes. I parlant de cossos, el de la noblesa catalana fa patxoca i inspira respecte. A la part alta de Sarrià hi viu com un rei el vell marquès de Sentmenat, duc de Sant'Angelo i, a més, rival discret de Praxísteles.
Els cavalls del baró de Viver són una institució a la Barcelona aristocràtica. I el comte de Godó fa goig a les processons. Tallen el bacallà, millor dit, el salmó, la marquesa del Rif, el comte de Gara i el vescomte de Güell. I una sèrie de comteses estorinades i distingides, rosses com la de Torroella, embarretades com la de Reus, serioses com la de Gara, i empolvades, carregades de pedres i escotades generosament com la de la Cambra. Però la que dona el to és la princesa Diana Polizzo de Romania, esbojarrada, enjoiada fins a les orelles i clissant amb uns ulls de peix passat. I deixant-nos de títols, de pergamins i de patums, rendim homenatge a les velles glòries de la ciutat comtal. En el Teatre del Liceu encara hi ressonen les veus meravelloses del gran tenor Hipòlit Lázaro, de la soprano Mercè Capsir, de l'eximi baríton Marco Redondo, en altres aspectes l'advocat i jurista Pissunyer, el popular Samitier, el conegut mestre de toreros, Pedrucho, el dibuixant Ricardo Piso, avui esquelètic i arrugat, el famós empresari Balanyà, rei de les corrides, l'oculista Ruga, l'universalment admirat doctor Pedro i Pons i el doctor Barraquer, oftalmòleg eminent. Gràcies al qual el rei saudita ara es perd de vista. Però també hi ha una colla de vells anònims que habiten la ciutat, vells desdentegats, apargaminats i tremolosos, clients de Can Parés, comerciants de gossos, socis de l'Aliança del Poble Nou, antics rabassaires, senyors de la Lliga, velles aixelebrades, furibuns anarquistes, vells liberals, ciutadans de dretes, monàrquics de tota la vida, velles verdes que tenten els pobres avis amb la concupiscència del seu bellugueig incitador. Vells nafrats i, finalment, vells que se'n van, deixant per sempre les sebres vetustes i patriarcals mansions, sadollades d'història. Abandonant la ciutat tan amorosament viscuda. Vells populars, portats a l'espatlla pels famosos de la festa nacional. Vells que reben el darrer comiat de tants i tants d'amics, camí de l'estació final. D'aquest paratge, ple de pompositat i grandesa per als poderosos. De folklore i de motivitat per uns altres. I de pau eterna per a tota la gran família de la nostra Barcelona.